Estem aquí a l'hora del convent. Bueno, ens hem juntat, hem decidit fer la fusió de posar el T3 i la Balma, ja que vam participar molt agraïdament al joc de cartes. I avui hem decidit pues, venir aquí i fer la fusió nostra, real, sense càmeres, i bueno, donar a conèixer les dues cuines, però juntes. Exacte, perquè tenim la mateixa puntuació. Sí, bueno, tot i que ens vam votar. Ja que ens vam votar una mica així, no. Vam votar per guanyar, almenys ara poder estar treballant junts perquè teniu al mateix nivell. Sí, jo crec que bueno, que l'Alberto va sortir molt agraït de l'experiència, en Toni també, i jo crec que els hi fa il·lusió el poder treballar junts en una cuina. Perquè sempre tothom es pensa que entre els restaurants hi ha rivalitat i no. La idea és que si tu no tens llimones, cony, te la dono jo. Demanar al veí del costat. Que puguis treballar. Jo que crec... sí, que som competència, evidentment, perquè cadascú té els seus clients, però tots els intentem cuidar de manera que puguis... Que treballem tots. Treballar tots. I si jo tinc ple, dir que puguin anar al T3, hosti, amb seguretat, és fantàstic. O al revés. Que ens deixis d'enviar clients, Viviana, sisplau. Que ens deixis d'enviar clients. Però, doncs menja bé. Si està bé, doncs... Pues... I és això, ja que som al mateix poble, fer coses junts. Sota les maduixes, amb el queixar de bacallà. Nosaltres ens vam passar molt bé al joc de cartes, traient bueno, doncs, el que és la tele, no? Que al final vas ahir amb una mica de puteria, però jo crec que l'experiència jo no la canviaria per res del món. Si ho tornés a gravar, ho gravaria igual. Jo també. La veritat. Sí. Ara, canviaria l'ordre dels sopars. Primer a casa vostra i després a casa dels altres. Jo t'hagués deixat per l'última. Així t'hagués criticat més. Exacte. Pues la idea va ser de l'Alberto. Correcte. Vam anar a sopar a casa vostra. Sí. I va dir, hosti, que li feia gràcia fer un sopar a quatre mans al T3. I llavors d'allò parlant vam dir... Pues bueno, millor aquí, no? Millor aquí, amb aquest aquí. Entorn. L'Alberto és una persona molt emprenedora. I llavors ja feia temps que volia pues, això, un sopar a quatre mans, sortir una mica de la rutina. I llavors, clar, coneixent-los a ells va ser un, buah, doncs genial, dos restaurants a Blanes, a sobre ells ens van aconseguir aquest espai que és meravellós i el rotllo que allà és, vamos, fantàstic i vamos, jo crec que poder sorbir tot, eh? I tant! No, no, d'aquí sortirà el restaurant T3, el restaurant La Balma i el restaurant T3 Balma. Sí, no, és T Balma 3! Hem posat el grup de WhatsApp ja. O sigui que, un nou negoci. Sí. Dos dies després de la gravació, va venir a sopar al restaurant i després de sopar i vam estar allà, bueno, passant la xerrada amb anècdotes i tal, i vaig proposar una idea que tenia jo feia temps i no sabia ni fer-la o amb quines coses fer-la, i li vaig dir, escolta, Toni, què t'assemblaria fer al final d'estiu un menú degustació elaborat pels dos, no? Pels teus, pels meus, i una miqueta bueno, un parell de serveis, en aquest cas seran tres, i res, a dir de la seva cuina, i de la meva, i en què tal, passem-ho bé. I va dir que sí, que el que vulgués, que quan vulgui, i la veritat que molt bé. La idea principal era fer-ho al T3, i quan vam cada dues o tres setmanes després per elaborar el menú, una miqueta gestionar la idea bé, va dir, escolta, mira, què t'assembla si pugem allà a dalt, a l'hora del convent, que nosaltres fem sopar allà dues setmanes a l'estiu i tal, i mirem a veure si està lliure, l'agafem, i ho fem allà, és un espai, però no, ni és el T3, ni és la Balma, és un espai totalment neutral, i la veritat que bueno, quan vaig venir aquí a mirar allò, vaig dir, quan quieras, saps? Un espai molt maco. Sí. I més per una idea d'aquestes està molt bé. Perquè la veritat és que un dels problemes que té Blanes és que a nivell de restauració, a nivell de cuina, la gent es relaciona amb el poc. I el que he fet aquest senyor i jo, només per veure'ns en un programa, seria molt fàcil, però la gent és molt reàcia. No sé per quin motiu, però bé, és difícil. És difícil la relació amb la gent d'hostaleria d'aquí. El pastís és corporé suau, que passi el caneló també, la pasta i caneló fresca també és suau. Llavors hi posem la salsa rosa perquè li doni una mica de contrast. I en canvi aquí, tu muntes un local al costat del teu i és, hòstia, és que d'aquests què fan i què faran? I, bueno, tu preocupa't de tu, estigues segur del que tu vens i després asseguríssim. No, que jo no pogués, no, diu, a mi em sap on va.
I un dia t'ha de gust una pizza, un dia t'ha de gust la cuina catalana, un dia t'ha de gust fer sushi, un dia... Jo parlo sobretot per mi, no? Que a mi m'encanta sopar fora de casa. Jo cuinar a casa, zero. A la cuina hi ha moltes coses que s'estan redecorant massa, reinventant massa, pel meu gust, eh? Jo personalment. I hi ha coses que ja de per si ja tenen entitat de valor. Intentar que just tu, com un producte que si vol posar, doncs ja tenen entitat pròpia. De per si, i si li pots, de fer una dada i posa un això, i ara hi posa una feta i posa un no sé què, posa un no sé quant. Al final li fos una picada, a cos de pinyons, espinacs, albahaca, oli, aigua... Les iaies feien unes cuines que s'han mantingut durant molts anys, aquests xupins. Per què? Doncs perquè tot allò era una combinació i sempre era el mateix. Era un bon producte, una mica de les herbetes, un sofregit, un vi, un bon vi, una força de vi... I llavors allò tenia la seva pròpia entitat, no cal que li fes res més. I jo l'únic que veig això ara és que la cuina ha anat a uns punts excessius. Excessius amb aquestes segles. Però la gran baralla del Santa Maria i el Ferran Adrià, no? Per què hem de buscar tanta química? Han d'existir les dues coses. Jo sóc dels que penso que parada molt, per exemple, que parlarem del mort. Hi ha la que va fer, que el que va fer el Surihana està fent moltes de les coses que s'han fet en cuina de productes químics, i això està fent en productes naturals.